I ara anem a presentar la segona actuació en directe d'avui. Des del CRA Benavites Quart de les Valls, la companyia Els Protegits de 5è de primària, amb el seu mestre Pau Poveda, interpretaran un fragment de l'òpera La por del pas a l'institut, acompanyats musicalment pel nostre amic, compositor i pianista Joan. Bon dia, som la companyia Els Protegits i del CRA Benavites Quart de les Valls. El nostre tema és la por al pas a l'institut i vos anem a cantar l'obertura de l'obra. Nosaltres volem continuar estudiant, tan pronte no volem treballar. L'escola ens agrada perquè és divertida, però estem majors i s'acaba ja. Nosaltres volem continuar estudiant. Que bonic ha estat el fragment de l'òpera La por al pas a l'institut, de la companyia Els Protegits. Moltes gràcies per la vostra participació a l'acte. A més, ens agradaria valorar la implicació d'aquest centre en les produccions operístiques, ja que des del curs 2016 fins a l'actualitat han creat 11 companyies d'òpera amb els mestres Pau Poveda, Miguel Ángel Benlloch, Miguel Ángel Jimeno, Adrià Benet, Jaume Olmos, Carla Sancho i Paula Girón. Enhorabona a tot l'alumnat, al professorat i a les famílies implicades.